Els més de 550 sistemes de sanejament construïts en els darrers 30 anys i que donen servei al 97,2% de la població catalana han permès una millora evident dels nostres rius, torrents i mar. Després de les etapes del clavegueram, el pretractament o el tractament biològic que hem vist en vídeos anteriors i que condueixen i tracten les aigües, venen, en alguns casos, els tractaments terciaris. Avui us explicarem què és això dels tractaments terciaris. Aquest procés, que està habilitat en un total de 24 depuradores, aplica un tractament addicional a l'aigua ja depurada per a destinar-la a diferents usos, com els ambientals, cabals ecològics, recàrrega d'aqüífers i manteniment de zones humides. Industrials, com la refrigeració d'instal·lacions, els agrícoles, els lúdics, com el rec de Cap de Golf, i municipals, com el rec de zones verdes i el baldeig de carrers. Els terciaris poden tenir diferents objectius, com podeu veure en aquesta taula. I per fer-ho possible, es recorre a diferents equips i tecnologies com són els filtres de sorra, de carbó actiu, la utilització de membranes, els bescanviadors iònics o també la utilització de sistemes d'aiaconatge. Entre els 24 sistemes terciaris actius, avui en destaquem 3 per la seva rellevància. El primer d'ells, dels quals en trobareu més informació en aquest vídeo, és el de la regeneració de l'aigua depurada de l'estació depuradora del Llobregat. Aquesta aigua serveix per nodrir i alimentar el riu Llobregat amb el seu tram baix per disposar de més recurs. Aquest model és un model pioner i exitós a Europa i que properament es pretén replicar a la conca de la Muga. El segon cas és el de les estacions de regeneració d'aigües que trobem aquí al Camp de Tarragona. La primera d'elles és la que, gestionada per l'empresa Itasa, dona aigua a, principalment per la refrigeració de les diferents empreses petroquímiques del Camp de Tarragona. La segona estació de regeneració, que és la que ens trobem justament ara, al costat de la depuradora d'aigües residuals, dona, subministra aigua als diferents usos de Port Aventura. Amb l'utilització d'aquesta aigua per a recursos no consumptius, el que aconseguim és que no necessitem tanta aigua de la xarxa potable per cobrir les diferents demandes que es generen. El tercer cas és el de la utilització de l'aigua regenerada per millorar la qualitat de l'aqüífer del delta del Llobregat, mitjançant la utilització de més de 20 pous que el que fan és aportar aigua regenerada a l'aqüífer. Els terciaris són elements cada cop més importants a la gestió de l'aigua i en els propers anys es preveu doblar la utilització d'aquest recurs. Gràcies per haver vist aquest vídeo i ens veiem a la propera. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.